molt bona vesprada, benvinguts al test de magasin a Telesafor. L'epidèmia de grip de 1918 és l'assumpte que ens ocupa en aquest temps avui a Telesafor. Anem a parlar d'aquest assumpte que ha estat tractat de forma monogràfica en el darrer llibre, el darrer número de la revista Cap Days, una revista d'investigació que ens arriba de la mà de l'Associació Cultural Centelles i Riu es parla, sí, en aquest darrer número de la, la, revista Cap Days, d'aquesta epidèmia de grip de 1918, popularment com a, coneguda com a la cucaratxa. La persona eh, que ha estat coordinant aquest treball i que també és autor d'un dels continguts eh, d'un treball exhaustiu eh, que parla de la, com va afectar a Oliva, en concret l'epidèmia, el doctor Francesc de Besa. Doctor de Besa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem parlant eh, d'aquest treball que hem de parlar, doctor de Besa, que és el primer treball sobre la, la grip eh, que es fa de manera exhaustiva, detallada, en tota la comarca de la Saforba i veritat. Efectivament, perquè en altres llocs, com ara en la comarca de la Marina, o a, València Ciutat, o a Alacant mateix, hi han estudis importants i clàssics. Però a la Safor encara no hi havia cap estudi sobre aquest este tema a fons, a banda d'informacions puntuals de diversos autors que havien anomenat el tema. I com sorgís, en doctor de aquest, aquest treball, estudi exhaustiu sobre la grip de 1918, la cucaratxa? Sí. Pues sorgeix d'una provocació de fa més o menys any i mig que va ser generada així a Gandia. Jesús Alonso, l'arxiver, en sí. em va, diguem, convoiar a eh, fer una biografia sobre un personatge. Jo va estriar pues un personatge d'Oliva que era el doctor Alejandro Cardona. Alejandro Cardona es va presentar voluntari eh, durant la grip de 1918 i allò em va picar immediatament la curiositat de què és allò que havia passat tan terrible en Oliva, eh? Perquè hi havien dades en la memòria oral per a Eh, pensar que allò va ser molt impactant, que va ser una epidèmia molt dura. Això va ser l'estímul que ha generat, finalment, l'estudi i, per tant, la presentació de la monografia. Després ah. eh, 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 de traiem el contingut, com ha estat estructurat aquest treball, aquest llibre. Eh, jo he dit abans, popularment, la grip de 1918 eh, és coneguda com a la cucaracha. D'on ve aquest nom? Bé, Perquè crec que n'hi ha diferents interpretacions. Sí, la veritat és que jo no la tinc clara, la interpretació exacta. Es diu que la cucaracha, com que és un animalet molt molest i fastigós i difícil d'eliminar i que entra dins de les cases i ho invadís tot, doncs pues podia ser un poc eixa la imatge, eh? el símbol. Però certament pues no puc contestar. Sí que és veritat de que el, la, la, el nom va fer fortuna i així el país valencià tot el món sí. ho coneixia com la cucaracha perquè n'hi ha molts altres noms, per exemple, el soldado de Nàpolis, eh? Ah. que fa referència a la sarsuela del mestre Serrano, que en aquell moment eh, feia furor, estava estrenant-se per tots els teatres de Madrid, i com que va començar a Madrid en la primavera anterior, eh, bueno, a Madrid i la zona central, l'epidèmia, encara que amb menor virulència, pues, també va fer fortuna el nom del soldat de Nàpolis, i molts altres noms segons la zona d'Espanya. Mm. Eh, ¿Cómo está? El... Bueno, aquí esta revista Cap Days, eh, que está dedicada es, de forma monográfica a la epidemia de virus de la, la gripe. Eh, Se ha presentado hace un par de, de semanas. Eh, claro, aquí esta cuestión eh, porta a hablar de edades, estadísticas. Com ha estat el treball de recopilar tota la, la informació? Sí, eh, bueno, primer voldria comentar que la revista eh, no sols tracta de l'estudi d'Oliva, sinó que hi ha sí. dos articles més, que un és d'un eh, historiador, que és Joan Ramon Morell, eh, que parla sobre el context històric és a dir la guerra de la Primera Guerra Mundial, la Gran Guerra, eh, sí. que és ineludible. Després hi ha un article també molt interessant sobre l'impacte demogràfic i les conseqüències sanitàries de la grip al País Valencià, feta per l'historiador de la ciència Josep Bernabeu Mestre. Mm. I després ve el nostre estudi fet per el doctor Antoni Arlandis i jo mateix, que es centra en la recerca a través dels arxius parroquials de la mortalitat, les xifres de defuncions d'homens i de dones que van haver des de 1917 a 1920 per situar el brot epidèmic de 1918 en un context de quatre anys. Sí. Això és el que hem fet. Mm -hmm. eh, clar, tornem a caure en els arxius parroquials si no és la primera vegada eh, que a l'hora de fer un treball exhaustiu d'investigació eh, es recorreix als arxius eh, parroquials que és bo que era la clau d'aixòs moments, l'únic la única font on poder acudir Bé, l'única font no, és dir, la font habitual seria el registre de l'Ajuntament, el registre civil de defuncions, però en aquest cas, a Oliva, malauradament l'arxiu es va cremar durant la Guerra Civil, però afortunadament es van salvar els llibres de les defuncions, de batejos, etc vaja, els llibres parroquials. I això és una font molt important que suplix aquesta manca de, de l'altre arxiu civil eh? i ha estat extraordinari perquè està reflexat perfectament no sols en la defunció sinó el sexe i sobretot el diagnòstic. Clar. Les dades necessàries bàsiques per a fer una, un treball eh, com és aquest eh, tan estadístic i al concret, perquè comentàvem, és el, anem a recordar-ho, el primer treball sobre la grip que es fa a la comarca de la Saforbaetina de forma exhaustiva i al detall i molt de temps ha suposat eh, invertir per a fer realitat aquest estudi? Entre unes coses i altres, un any. Perquè hi ha que tindre en compte que primer s'ha fet una recollida de dades, bueno, primer una revisió de la bibliografia per a saber on estem, després la recollida de dades, després l'anàlisi d'aixes dades, l'anàlisi estadístic, mm i al mateix temps i paral·lelament en això, i vull destacar-ho, que l'estudi té una part, diguem, de context històric. No podem simplement parlar de xifres crues de tants morts o, o, tants malalts en aquesta època sense saber que en aquesta època hi havia una crisi econòmica, la gent pobra patia... Eh, i patia fam perquè no hi havia jornals, perquè el tema de la Guerra d'Europa ho havia distorsionat tot, eh? i tot això ens ha portat a buidar la premsa històrica i tindre unes referències del context social i sanitari de l'època en Oliva i reconstruir també l'equip sanitari que hi havia en aquest moment. Quins metges titulars hi havien, qui es va presentar voluntari, què va haver en aquests moments en l'estament sanitari, tot això són preguntes que hem contestat, pense que en bona part. Vostè, eh, Francesc de Besa, és doctor, Eh, clar, però aquest treball suposa altres vessants, el socioeconòmic, eh, un poc per saber quina era la situació, haurà estat un treball molt enriquidor, no? Efectivament, ha estat un repte i de tots els reptes s'aprèn doncs molt eh? Sí. i a mi m'agrada aprendre eh? i és una cosa, pense, que, que il·lusionadora i fantàstica és a dir, això ens permet clar, jo sóc, efectivament, jo sóc metge però un metge que he estat clínic tota la vida, és a dir, en contacte amb els pacients i dedicant-me pues, pues, a això, a diagnosticar i a tractar però això és una vessant històrica però també molt apassionant perquè ens ensenya d'on venim les fonts antigues de la medicina, sí. perquè pensem que en aquell moment, en 1918, no hi havia antibiòtics, no es coneixia el virus. La microbiologia començava, començaven a descobrir-se les bactèries que hi havia, eh? però encara hi havia moltes ombres que impedia saber davant de quina malaltia s'estava. Eh? encara que es coneixia el nom, la grip sí, però la grip causada per què? Són incògnites que en aquest moment no se sabien. Si avui en dia que tenim eh, tots els serveis eh, mèdics, eh, eh, sanitaris a l'abast, tenim recursos, tenim medicines, i ja quan tenim un problema ens preocupem, clar, no es poden imaginar en aquella època, quan arriba una epidèmia, eh, no se sap realment per què... Ni ve es comença a morir la gent. Això deu ser una situació d'una angoixa total, una situació dramàtica i des del punt de vista, clar, des del punt de vista de les persones primer que res, sí. perquè es morien persones, a més que després ho comentarem si voleu, persones en la edat més forta de la vida, de 20 a 40 anys, eh, preferentment. Això és terrible i a més, moltes morts en poc de temps. Per exemple, en Oliva va morir 135 persones de la grip, diagnosticades taxativament de grip en mes i mig. Eh? Mm. Això és una barbaritat. Sí, sí. Eh? Però, a més, des del punt de vista mèdic, és a dir, els metges no sabien per on pegar. No, no sabien a ah, què s'enfrontaven. Clar, a València, per exemple, hi havia un equip magnífic de bacteriòlegs, eh? Eh, entre altres, per exemple, el doctor eh, Joan Pesset i Alexandre, eh? Mm. Rincón de Arellano, Pablo Colbé, etc. Va emportar l'Ajuntament de València al doctor Ferran, el del còlera, el de la vacuna del còlera, eh? i entre tots vam fabricar una vacuna en cosa de 15 dies. Eh? És a dir, treballaven amb marxes forçades. Rècord total? Una vacuna en 15 dies? Rècord total, però clar, era una vacuna equivocada, perquè era una vacuna que mm, eh, estava basada en els microbis que podien veure en el microscopi òptic. Ah. No en el virus que no coneixien, perquè el microscopi electrònic encara tardaria 20 anys en inventar-se. Uh -huh. Per tant, anaven a cegues. Eh? Sí. Anaven a cegues i fent el que podien. Uh -huh. La veritat és que és superinteressant eh, aquesta qüestió sobre l'epidèmia de la grip que diem està tractada de forma monogràfica en el darrer número de la revista Cap d'Eix eh, que s'edita des de l'Associació Cultural Centelles i Riu Sec. Continuem parlant d'aquest assumpte. Doncs bé, seguim el test de magazine a Teresa sin el doctor eh, Francesc de Besa per a parlar eh, d'aquest llibre que estan veient eh, que tracta l'epidèmia de la grip de 1918 eh, recordem eh, una epidèmia coneguda com a la cucaracha i que ara per primera vegada sobre aquest assumpte s'ha fet un treball un informe exhaustiu d'investigació així en la comarca de la Safor Forba i, i estem parlant, doctor de Besa, de qüestions interessants eh, sobre aquest sobre aquest treball i entre les diferents, el eh, que és el control contingut del llibre es parla, vostè ens ho ha dit, de la guerra i la grip en general, de l'impacte demogràfic i les conseqüències sanitàries de l'epidèmia eh, i després un altre treball que està fet per vostè junt al doctor Antonio Arlandis, Oliva i la grip de 1918. Per què tracta el cas de específic d'Oliva? Bé, és dir, jo volia també comentar que hi ha un pròleg de Jesús Alonso, eh? important perquè serveix d'introducció al tema. bueno, contestant a la pregunta, per què l'estudi d'oliva? Primer, perquè no hi havia cap estudi, eh? i això ja és un motiu suficient. I un altre és perquè bueno, estàvem en, una, en un moment de celebració d'efemèrides, que és el centenari de la grip de 1918. Eh? Són dos motius eh, suficients com per a pensar en el tema. Ja he comentat abans que el, el disparador va ser eh, pues un article que vaig fer al diari sobre Alejandro Cardona, que és un dels personatges que intervenixen en la grip de 1918 a Oliva. Eh, doctor Devesa, eh, Oliva, ahí podem eh, treure algunes xifres, eh, dades, ja sé que als periodistes ens agraden molt les estadístiques, eh, saber casos concrets eh, que vostè sí. ha tret a la llum amb aquest treball d'investigació. Sí, naturalment. És dir, n'hi han xifres molt redones, és dir, posarem si voleu la cosa un poc en context, eh? Per exemple, dient que eh segons dades de la Diputació de València, eh, van haver aproximadament uns 500 morts a la comarca. Eh? Mm? 500 a la comarca. A la comarca de Grip, eh? Directament de Grip. Sobre uns aproximadament 11.500 eh, afectats. Això són dades de la Diputació Provincial eh, eh, per a 1918 sobre l'epidèmia de grip. I en quant a oliva, doncs, l'estudi que hem fet en base al recompte de mortalitat en el, els arxius parroquials ens donen una xifra de morts per grip en 1918 de 135 persones. I tenint en compte que aquest mateix any van morir en total 375 persones a Oliva, el qual significa un excés de mortalitat de 153 perquè la mitjana dels anys no gripals des de 1917 a 1920, els anys sense epidèmia, la mitjana era de 222. Per tant, de 222 als 375, imagineu-se que és un vot molt important que marca la diferència per l'atac de la grip en 1918. I a més a més, cal tindre en compte que això es va produir a més i mig. Va ser fulminant. és a dir, des de la segona setmana de setembre pràcticament, fins a mitjans del, del mes d'octubre es va produir tot això mortandat estem parlant d'unes xifres eh, que la veritat és que la realitat era eh, molt negra, molt oscura, perquè, perquè estan al voltant de 9.000 els habitants en aquella època en, en Oliva. Efectivament, és a dir, a Oliva, com moltes poblacions, Gandia i totes les poblacions, pràcticament moltes poblacions del País de Valencià, va haver una davallada poblacional des de 1910 a 1920 per la crisi econòmica, emigració, la gent se n'anava a buscar feina on fora i tal i en concret pues, a Oliva hi havia aproximadament en 1918 l'estimació és d'uns eh, 9.000 vora 200, diguem. Mm? D'acord. Aleshores això ens dona unes taxes de mortalitat impressionants, de les més altes del País Valencià. Per exemple, la taxa bruta de mortalitat, que vol dir la quantitat de morts d'eixe any per mil, a olives del 40 i pico per, cent, per mil. Perdó. Sí. Això és una xifra molt alta, de les més altes, torna a dir, del País Valencià. I una mortalitat, una taxa de mortalitat específica per grip, de més del 14 per mil. Eh? Totes xifres altíssimes. Sí. Mm? Y pues yo comentaba en cuanto al perfil eh que casi la mitad de les persones mortes en el cas de Oliva tenien un perfil eren entre 20 i 40 anys, que recordar, és era un perfil de persones que que no feia pesar res per què digam, per edat, o les més sanes. Efectivament, això és una un una dada molt contradictòria i impactant de la grip de, de 1918. No sols d'oliva, sinó que és a nivell mundial es va detectar això, que atacava de forma preferent a les persones més fortes d'eixes edats. Eh? I en oliva es confirma. Eh? quasi, quasi el 50% estan en eixe tram d'edat, dels morts. Eh? Sí. Però, a més a més, hi ha una dada molt singular en oliva i és que hem pogut comparar Eh, Sant Roc i Santa Maria, que són les dues parròquies eh, que tenia Oliva en aquest moment. Clar, què passa? Sant Roc és la zona alta i la zona on es concentra la gent més pobra en aquest moment. Eh? I Santa Maria era la zona més baixa i on estava la, la gent so, socioculturalment i, i socioeconòmicament amb més nivell. Eh? Doncs bé, es produeix també el fet contradictori que percentualment es mor més gent de grip en la zona de Santa Maria que en la de Sant Roc. És dir, més i sempre és la gent més pobra la que primer cau davant catàstrofes, no? Efectivament. Eh? En contra de lo esperable, la gent més socioeconòmicament més poderosa i, per tant, més ben nutrida i en condicions higièniques millors, uh -huh. és la que més està afectada. I això ho demostrem en l'estudi d'Oliva, perquè és una... són xifres significatives estadísticament. Eh? I aleshores això ens ha agradat molt trobar eh, aquesta dada perquè en Oliva tenim un fet molt singular també a nivell històric i és que hi ha un dels metges que està en l'epidèmia d'Oliva fa un informe exhaustiu que es publica en una de les revistes científiques de València, la Crònica Mèdica. I el, i el metge és el doctor Jorge Perrón Zurlinden, un senyor d'orígens eh, eh? suís, eh? suís que s'instal·la a València i que l'envia l'inspector eh, provincial de Sanitat a Oliva per a reforçar l'equip mèdic. Aquest ah. Este senyor és una, un senyor molt brillant, d'una carrera important, és doctor, publica articles, fa conferències i fa una crònica de l'epidèmia d'Oliva. I diu exactament el que des, hem demostrat nosaltres, que la zona alta, ell diu zona alta i zona baixa, sí. eh, comparativament té menys percentatge de mort, mentre que al contrari, la zona baixa eh, és, més efect... és afectar més greument. Eh. Uh -huh. clar, eh, tota aquesta qüestió va dir que és, va estar al voltant d'un any, no? de, de recopilar dades, d'investigar, d'anar a arxius... Eh, clar, però un any, eh, això donaria per a més? Es podia fer un segon, fascicle sobre la, aquesta qüestió. No sé, vist des altra, Eh, des d'un altre vessant, un altre punt de vista, no s'ha sé, quedat, s'ha hagut que triar entre molt de material per a, per a fer aquest perquè sempre s'ha de fer una selecció, hi ha, suposa que molt de material que s'ha quedat per al camí. Sí, efectivament donaria per a més, de fet, apuntem unes dades a banda de la grip d'altres qüestions, per exemple, doncs que descobrim que hi ha una incidència de tètanos infantil molt important eh, a Oliva, eh, encara no sabem ben bé les causes, i altres eh, causes de mortalitat al llarg dels quatre anys. És a dir, podem dibuixar l'espectre de mortalitat d'Oliva. Per exemple, hi ha una mortalitat infantil molt important. Això, això no és un fet singular d'Oliva, sinó que apareixia en la població valenciana d'aquesta època, eh? Sí. perquè era una època preantibiòtica, no es coneixien encara els antibiòtics, i hi havia, de més, molt de, molt de dèficit en les infraestructures sanitàries, clavegram, aigua potable, etc. era molt deficient, en molts casos no existia, i això feia que les malalties infeccioses pues, eh, estagueren ahí i eh, ocasionaren una mortalitat important en segments de xiquets, sobretot. Mm? Bueno, veiem que eh, des de l'institut, eh, des de l'associació, perquè són els, eh, un poc els, els, eh, els, pares de la criatura d'aquesta revista Cap d'ells, l'associació cultural Centelles i Riu Sec, que la veritat és que eh, està molt bé que s'interessen institucions com aquesta, entitats com aquesta associació, en aquest tipus de, de treballs, no? Naturalment, l'associació Centelles Riu Sec està fent un gran paper perquè publica des de fa anys, aquest és el número 16, eh?, la revista, eh? i la revista s'ocupa doncs, de temes històrics bàsicament, el que passa és que ara ha hagut un salt qualitatiu, eh? perquè s'ha ocupat d'un temes mèdics, també històrics, però de temes mèdics que habitualment doncs, no s'ocupava. I he de dir una cosa, que aquest número també marca una fita perquè per primera vegada s'imprimix en color eh? i això ha permès pues, veure els tons sèpia de les fotografies que aprofite... Perquè inclou imatges Clara aprofite per a dir que tenim una col·lecció impagable d'imatges que gràcies a la generositat de la gent les hem pogut aconseguir pensem per exemple que tenim imatges de cinc metges que van intervindre en la grip de 1918 els tres titulars eh? que era eh, per exemple, Enrique García, eh, Andrés Cardona, Segundo Boscà, eh, els tres titulars, més els dos, un que es presenta voluntari, que és Alejandro Cardona, germà d'Andrés, i l'altre, Perron Zurlinden, el suís. Els cinc metges eh, tenim fotos d'ells i ha sigut una tasca un poc de, en fi, molt meticulosa i molt, costosa, però al final ho hem aconseguit. També hi ha veterinaris, també tenim un farmacèutic, don Camilo Tormo, en fi, eh, i n'hi ha pues, alguna comare per ahí, que és molt important, la figura de la dona, que sempre la tenim oblidada, però juga un paper importantíssim en la salut, i un auxiliar de farmàcia també, en fi, Eh, que el, hi, ha, més a més pues, fotos com per exemple la foto emblemàtica de la processó rogativa que es va fer a Oliva com, com la que es va fer a Gandia també però així tenim una fotografia com està així la mare de Déu del Rebollet eh, per a la processó rogativa eh. imagineu-se pues, la, la, la desesperació de les persones que van acudir en massa eh, implorant pues, que s'acabara aquell malson Mm? La mare de Déu del Reboller per a que fer alguna cosa front a les morts que estaven produint-se, no sabíem realment per què i com parar-ho. Efectivament, i això no sabem a Oliva, però a Gandia el cronista, per exemple, sí que assenyala un poc que n'hi havia gent que no era partidària de les professions i estaven tranquil·lament per ahir a les cafeteries fent-se el seu xocolatet, no? Eh, i a València va haver una polèmica important, per exemple, perquè les autoritats sanitàries recomanaven que no es feren concentracions grans de persones perquè això ajudava a difundir la malaltia. Això ja se sabia en aquest moment. I aleshores es van tancar teatres, es va suspendre la universitat, etc. Però el clero era resistent a que no es feren aquestes manifestacions. I hi va haver una polèmica important. Eh? No sabem si això a Gandia o a Oliva va passar. Bueno, doctor de Besa, Francesc de Besa, un plaer, hem de posar el punt i final. Eh, veiem que aquest llibre eh, no tracta només l'epidèmia de la grip de 1918, des de la part eh, sanitària, des de la salut, sinó que és molt més que tot això i ha sigut un treball exhaustiu. El primer treball exhaustiu que hi ha sigut a la comarca de la Safor Badina al voltant d'aquesta epidèmia de la cucaracha, com se sol conèixer. Ho tenim així, en este número 16 de la revista Cap Days al voltant de l'epidèmia de grip de 2018. Doctor Devesa, un plaer la veritat, aquesta xerradeta. Moltes gràcies, enhorabona per el, per el resultat i seguim parlant d'aquestes altres qüestions. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i a la sèrie i a Ràdio Gandia per tot. Perfecte. Posem el punt i final, altres de Magasin Nacià Telesafor, eh, ja saben, la revista Cap d'Eixa, s'hi poden trobar este, en la revista d'investigació el monogràfic dedicat a l'epidèmia de la grip de 1918, l'epidèmia de la cucaratxa. Posem el punt i final, gràcies per la seva atenció i si volen ja saben on trobar-nos, així. Al magazine de Telesafor.